Cada any viatgem per tot el món, parant a tots i cadascun dels pobles. Però sempre que arribem a Berga, sentim alguna cosa especial. Ens encanta parar-nos aquí i gaudir de les vistes. Coneixem cada carrer, cada casa, cada família. Però aquest any hem vingut abans. Volíem escriure-us una carta per explicar-vos que, malauradament, la nostra arribada serà una mica diferent. Però no heu de patir per res. Hem llegit totes les vostres cartes i tenim els regals a punt, inclòs el carbó. Sabem tots els camins per fer-vos arribar els regals. Coneixem tots els racons i raconets de Berga, fins i tot els més amagats. Part de la nostra màgia és aquesta, fer possible coses que semblen impossibles. Una mica com la vostra, que sense saber-ho heu fet d'un any difícil un any d'amor i força. Sí, vosaltres també sou màgics. Feu bondat i gaudiu d'aquestes festes. Quan la ciutat dormi, tornarem. Mentrestant, no deixeu de creure en la màgia, sobretot en la vostra.